més llarga. Ara que les fulles ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa, avui que la fred du tant record, ara que s'obren les paraules, ara que el vent bufa tan fort, avui que no em fa falta veure't ni tan sols parlar per saber que estàs al meu costat. És Nadal al meu cor, quan somrius contem de veure'm, quan la nit es fa més freda, quan t'abraces al meu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encens amb el somriure quan em parles amb el cor. És el buit que deixes quan t'aixeques, és el buit que es fa a la casa quan no hi ha ningú. Són petits detalls tot el que em queda, com queda el jersei i un cabellet. Més no tornaria, el temps pacient anà passant, que havia de dir que estaries esperant que ens trobéssim junts al teu costat. És Nadal al meu cor, quan somrius contem de veure'm, quan la nit es fa més freda, quan t'abraces al meu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encens amb el somriure quan em parles amb el cor. Les encens amb el somriure quan em parles amb el cor. Gràcies. Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a aquest acte que per 7è any homenatgem, recordem, revivim a l'obra de Gerard Vergés aquí a l'espai del seu nom. Jo penso que homenatjar i recordar els nostres grans ens fa grans a nosaltres i me fa molt feliç i m'emociona molt veure tanta gent avui aquí. Us explico com anirà aquest acte. Primer recitarem uns textos de Gerard Vergés. Fa uns anys que fem aquest recital agafant alguna mena de fil conductor dels moltíssims que tenia Gerard Vergés. Fa uns anys vam fer sobre la ciència, l'any passat en ple confinament vam fer l'amor, i enguany, com que és la capitalitat cultural de Tortosa, doncs el lema és Tortosa, la mirada tortosina o la Tortosa de Gerard Vergés. Ens llegiran fragments, una cosa que també me fa molt feliç, gent jove dels instituts d'aquí Tortosa,
que llegiran aquests textos. I no sé, podria dir moltes coses, però vull anar per feina. Només un record, perquè no puc evitar fer-ho. El gran Gerard Vergés ens va deixar fa uns anys, era gran, i fa un mes ens va deixar un dels grans, un gran admirador d'ell i digníssim hereu, Josep Igual, que li encantaria estar aquí. Bon matí a tothom. A mi em toca la part bonica, que és agrair. Un acte així no es fa sense la implicació de molta gent. Primer que res, naturalment, començant per la família Vergés, sempre ha estat al nostre costat. És dur, perquè l'últim any que vam poder-ho fer presencialment, que va ser l'any 2019, ens acompanyaven 2 membres de la família Vergés que avui, per desgràcia, no poden estar. Imelda, la mare, la matriarca de la família, i Guillermo ens han deixat. Agraïm a la resta el vostre suport i la vostra comprensió en l'homenatge que fem. Un record per a ells molt, molt gran. Agrair naturalment agrair a l'Ajuntament de Tortosa la seva predisposició sempre a facilitar-nos el poder fer l'acte. Òmnium Cultural, company de mil aventures culturals que intentem portar endavant al territori. A tots els companys dels Dilluns, un col·lectiu extens, anàrquic, però que sols cal demanar ajut i els tenim al costat. La feina de Rafa, que permetrà que aquest acte el poguéssim veure tant de vegades com volguéssim. Ja l'any passat vam comptar la seva ajuda per fer un vídeo, ja que no podia ser presencial, tal dia com avui. La Farricote i naturalment el Vino, que en la música ens endolcirà una miqueta la jornada. Res més, gràcies a tots per vindre i endavant. En el que és més important, sempre intentem seguir les ensenyances de nosaltres un referent, un gran mestre, que era Manuel Pérez Bonfill, amic de Gerard, que ell sempre deia que els escriptors, els autors, el que tenen que fer és llegir-los, i és el que anem a fer, llegir a Gerard Vergés. Gràcies a tothom. Bé, i començaran alumnes del Sagrada Família, que és Mama Diarrà i Gisela Fontaleza, Fontanet, bueno, perdoneu, no m'entenc la lletra, perdona, que llegiran un fragment de Viatge a Barcelona. Viatge a Barcelona. He anat llegint en aquest diari durant l'agost passat les descripcions que diversos escriptors i polítics feien sobre els seus primers viatges, Nova York, Berlín, la Toscana, i m'agradaria afegir-me a aquesta sèrie amb un viatge infinitament més modest, Tortosa a Barcelona, per via fèrria, en aquells trens atrotinats de la postguerra civil. Era a les primeries dels anys 40, i penso ara en la Rússia del doctor Zivago i aquelles estretors i aquells vagons de fusta bigarrats de gent suada i mal alimentada, amb maletes de cartró lligades amb cordix, drets la majoria dels viatgers als carrerons. I, pel que fa al meu cas, guàrdies civils amb el Mauser i dones prenyades i xiquets plorant i iaios expectoraven bacils de xocs. Una ocasional parella, ho he recordat en un llibre meu, sostenia una conversa tan innocent com insinuant. Ell, un soldat d'infanteria, li deia: «Usted debe tener unos labios muy dulces». Y ella, una noia de Camarles, de Pitrera Frescal, es descarava: «Es que sabe, yo soy muy yepolanda». I els estrapelistes, molta gent, molt pobra gent del Montsià i del Baix Ebre es guanyava la vida portant sacs d'arròs a Barcelona, sota els seients als B-C, enfilats els més temeraris, al sostre dels vagons. Quan arribaven al pont sobre l'Ebre, pont que era com un mecano, com un tub estret de bigues de ferro, molts d'ells, si no s'ajupien a temps, morien decapitats. Aquest pont l'havia construït la maquinista terrestre i marítima, i el meu avi, matern, Joan Príncep, va ser un dels capatassos de l'obra. No li donem, però, cap culpa. Ell era un home jovial, presumit, pinxo i que cantava fragments d'obra
d'òpera amb molt bona veu, però que, pel que fa al seu treball, seguia al peu de la lletra les ordres dels enginyers, els quals tampoc no pensaven que un dia la gent pogués anar carregada d'arròs al sostre dels vagons. Abans d'arribar a l'estació de Sants, els sacs començaven a caure a la via i ja hi havia gent que els esperava. Famèlics temps, tan famèlics i tan rescolzits, que, i ara parlo fins i tot de 15 anys més tard, quan els escriptors espanyols publicaven algun llibret de poemes, en el currículum de la contraportada aduïen com a mèrit: «También ha viajado por Alemania y Francia». M'estimo més parlar per insòlits d'aquells primers i modestíssims viatges meus a Barcelona, assegut sobre una maleta de cartró i camí del col·legi de jesuïtes, de Sarrià, on fèiem novenes i mesos de Maria. Una educació tridentina que, contra tot pronòstic, no ens va deixar tarats. Pot ser perquè aquella generació meva, crescuda entre la fam i les homes, va sortir de bona fusta, de fusta de melis. Els darrers 9 mesos de la Guerra Civil del 1936-1939, la ciutat de Tortosa va ser front de batalla i l'Ebre una frontera. En una riba els rebels o nacionals o feixistes, a l'altra els republicans o rojos o lleials. Els qualificatius depenien dels qui els apliqués. La meva família, que era de dretes de tota la vida, va caure del bàndol republicà. El cas és que Tortosa fou assetjada, bombardejada, literalment destruïda. I, per dir-ho amb el llenguatge idoni del cas, la població civil fou evacuada. En un primer moment anàrem en un hort que els meus pares tenien a la partida de Pimpí, vora ciutat. Més endavant, quan els bombardeigs s'incrementaren i els fronts s'estabilitzà a les dues ribes del riu, ens vam refugiar en una muntanya dalt de Vítem en un lloc que es deia Montaspre. El toponímic és prou explícit i puc garantir que no és gens exagerat. Reducte per a guineus i espavers. Cau d'animalies. Últim forat del món. Entre els matolls i la pinassa no hi havia ni senderes. La caseta on vivíem era minúscula i a la pallissa, no més gran que un llit de matrimoni, hi dormíem 5 persones, sobre una màrfega de fulles seques de panolla de panís. Podria contar misèries. Aquella guerra, com poques, va ser penosa i bruta, i jo, que era ben menut, vaig veure per primera vegada el rostre del dolor. Això dit, m'estimo recordar ara aquell cel resplendent de Montaspre i l'aigua fresca de l'Aljó i la glòria daurada dels albercocs jauments, l'únic arbre fruiter de la muntanya, petits i de pell tendrament vellatuda com la galta d'una noia. Per tot testimoni de la civilització posseïm un llibre de faules i epígrames, una litografia del Sagrat Cor de Jesús i una fotografia variada en sèpia, en la qual apareixien ma mare i ma tia Lola, amb unes grans pameles clares. Ma mare era bellíssima, ma tia Lola més prima, més fràgil. Tenia un perfil de medalla que s'assemblava extraordinàriament a la gala Diana Roth, però jo llavors no sabia aquestes coses. Per aquells que no coneixen la Vall de l'Ebre, diré que el riu, que als estrets de dalt de Benifallet, s'enfila amb fúria entre penya-segats. En arribar a Tortosa, s'eixampla i s'esmuny plàcidament entre els sols de conreu. El material d'adulvió, els llims de les avingudes del riu han anat creant, des de començament del quaternari, una terra molla i esplèndida, que avui és una horta ufanosa. L'horta, però, és una llenca relativament prima, vora la qual s'instaura tot seguit un paisatge pedregós de turons i pujols, cada cop més alts i més eixuts. Tota l'aigua que s'obre a l'horta falta a la Garriga. A la Garriga, les amples planes de la dreta, fins a Santa Bàrbara. Les muntanyes de l'esquerra fins a Fullola. Es conreen l'olivera i el garrofer, com a pinso per als animals la garrofa. Abans de l'actual mecanització de l'agricultura, havia estat una autèntica riquesa. L'oliva també ho fou, i a Tortosa, a la primeria del segle, amb l'oli es van fer immenses fortunes. Només a la nostra comarca hi havia més de 1.000 molins, sense comptar-hi els de la banda d'Amposta, i encara que en menor nombre, els de Baix Aragó. Cal afegir, això no obstant, que aquesta riquesa fou arrencada a la terra amb un esforç terrible. Un parent meu llunyany, Joan Audí, era pagès, però que va morir de fadrí regalat i no havia treballat en sa puta vida, i que es passejava en un xarret firat per una aigua. Bé, moltes gràcies. Què és poesia, diuen, no?, a vegades.
Jo ara estava pensant que poesia, per exemple, és posar-me aquesta camisa, no? Abans d'anar als actes a vegades penses, què em poso, no? I aquesta camisa m'agrada, però he pensat, ui, és la mateixa que em vaig posar fa 2 anys, sortiré igual a totes les fotos. Però he pensat, sí, sortiré igual. És una mena de fil conductor, ininterromput. Ara ens llegiran de l'Institut d'Artosa, Gerard Fabregat ens llegirà el poema Catedral, Dani Fetescu el poema Rellotge dels avis i Neus Hierro el record de l'hotel Siboni, i els acompanyarà a la guitarra Jordi Vidiella. Vitralls de llum, difusa i violeta, i un nen Jesús de Praga i un Sant Blai, i un purgatori d'ànimes ploroses, i un gran tapís flamenc amb els apòstols, i una Madonna gòtica, esbeltíssima, i un Crist jacent, terrible, mesetari, i tombes esculpides amb llatins. I els alts vitralls velaven la claror, i el nen Jesús de Praga duia rínxols, i Sant Blai no tossia, era de guix, i el prudentíssim foc del purgatori tapava pits i sexes de les ànimes, i els apòstols tenien l'aparença de nobles majestats o de reis mítics, i la Madonna es deia de l'estrella, i el Crist jacent era nafrat i tètric, i les tombes sonaven com campanes, les campanes tocaven a difunt. Sempre l'he vist a casa, el bel rellotge, lentes hores de números romans i un paisatge hivernal de torres càndides i figures de nois jugant amb neu. Presidia el rellotge el menjador, aquella cambra trista, tan solemne, que exhalava un alè barroc i ranci, amb les cortines de vellut i els mobles negres com cadafals i ploms de flors, fetes de drap i plomes i petxines. Això, no obstant, allà conreava pèsols d'olor, al terrat, i margarides, i criava colons, i, si el garbí bufava dolç del sud, feien volar estels de llarga cua platejada. Estius d'infant, de pins i d'atzabarres, era un sàfir a mar, i era molt lluny aquell col·legi obscur dels jesuïtes. Les files d'escolars innumerables, els escolans, blau cel del mes de maig, l'Incipe Parve Puer de Virgili i el Panem Nostrum Quotidianum, que era gairebé l'únic pa de cada dia, i, a la fi de l'estiu, el llarg silenci del vol de les gavines solitàries sobre una mar com una flor marcida. I tornàvem a casa, regressàvem als dies i els treballs, a la penombra del menjador amb cortines i catifes, al bel rellotge de nevats paisatges. Quim, amb K, company meu d'institut, és home d'una excel·lent memòria. Justament ahir ens vam trobar i em contava que, feia pocs dies, havia menjat a la Font d'Europa, de Granollers. Aquells cambrers amb davantals blancs fins als peus, aquelles sopes denses, aquella flaire dels fogons, aquelles caricatures de cornet a les parets,
Nosaltres, em comenta, nostàlgic, teníem el Siboni, te'n recordes? I tant que me'n recordo! Fins als anys 70 va sobreviure a Tortosa, vora la plaça de l'Àngel, en un preciós edifici de forma modernista, aquell singular hotel Siboni, comandat per una dinastia italiana de primeríssims cuiners que arribaren aquí. Ignoro per quin benèfic destí dels déus. Columnes de ferro amb globus de vidre, impecables vaixelles, sòlides coberteries, estovalles d'un conventual midonat. Amb els meus pares, algun significat diumenge, he menjat allí els millors canelons de la meva vida. Canelons Rossini. Dir canelons Rossini és l'apoteosi del paté i de la tòfona, és a dir, canelons tan massissos com suaus, palatals, perfectes. La resta és literatura. Un altre del Siboni tenia un restaurant a l'estació. Eren aquells temps en què els trens anaven a les ciutats i no, com ara, que per això de l'AVE i totes aquestes modernitats que no acabo d'entendre, són les ciutats les que han d'anar a buscar els trens. Llavors, la gent no duia tanta pressa i a les estacions, la de Lió, la de Barcelona, les de les petites ciutats provincianes, florien, com en un jardí ben regat. Restaurants acollidors i amables, ben servits per cambrers professionals, amb cartes de vi més que discretes, amb plats incontrastables. Eren els temps dels vagons lits, de quan encara es mantenien unes certes formes socials i cíviques. I a l'interior de les finestres del tren, no sé per quina raó, en Itàlia hi havia uns petits rètols de llautó que advertien «E pericoloso sporgersi all'esteriore». Ara, en canvi, que es mati qui vulgui. Però tornem a l'Hotel Siboni. Allí era on tots els nuvis benestants de les comarques de l'Ebre anaven a passar la nit de noces. Després, i enllaça la meva dèria ferroviària amb l'infantil record gastronòmic dels diumenges, les parelles agafaven el tren cap a València o Barcelona. Avui, pocs ho saben, tots els armaris de les habitacions de l'Hotel Siboni són a la població de Vítem, al mas de Gassol. Gassol era un indià d'aquí, que es feu ric a Cuba i que construí un preciós edifici colonial amb grans porxos i envoltat de palmeres. L'edifici va ser molt malmès durant la darrera guerra civil, però avui ha estat restaurat. El cuidador del mas va agençar-se i va col·locar allí tots els armaris del Siboni. Quan, fa alguns anys, vaig visitar el mas de Gasol, aquells armaris de lluna m'evocaren pretèrites nits nupcials i esplèndids cossos, ja marcits. Reconec que va envair-me una subtil, indefinible tristor. Miris el llibre que miris del segle que sigui, sempre trobaràs un paràgraf d'un llibre on la gent d'aquella època se queixava dels joves i el món és un desastre, això va malament, els joves no respecten, i no som una excepció moltes vegades. Els joves estan fent coses molt interessants, molt xules, estan més preparats que nosaltres. Jo tinc molta confiança. On són els joves? Avui estan aquí llegint Gerard Vergés. Moltes gràcies a tots i també al professorat, gent implicada, gent apassionada, que molts estan aquí i que són un tresor. I ara, per acabar aquesta secció de l'Institut Cristòfor Despuig, ens llegiran fragments de 13 biografies imperfectes: Lluís Martínez, Arantxa Sallas, Damaris Tafalla, Irune Chavarria i Joana Guinart.
Per aquells qui no coneixen la vall de l'Ebre, diré que el riu, que als estrets de Dalt i Benifallet s'enfila amb fúria entre penya-segats, en arribar a Tortosa s'eixampla i s'emuny plàcidament entre sols de conreu. En material d'al·luvió, els llims de les avingudes del riu han anat creant, des del començament del quaternari, una terra motlla i esplèndida que avui és una horta ufanosa. L'horta, però, és una llenca relativament prima, vora la qual s'instaura tot seguit un paisatge pedregós de turons i pujols, cada cop més alts i més eixuts. Tota l'aigua que s'obre a l'horta falta a la Garriga. A la Garriga, les amples planes de la dreta, fins a Santa Bàrbara, les muntanyes de l'esquerra, fins a Fullola. Es conreen l'olivera i el garrofer. Com a pinso per als animals, la garrofa, abans de l'actual mecanització de l'agricultura, havia estat una autèntica riquesa. L'oliva també ho fou i, a Tortosa, a la primeria de segle, amb l'oli es van fer immenses fortunes. Només a la nostra comarca hi havia més de 1.000 molins, sense comptar-hi els de la banda d'Amposta i, encara que en menor nombre, els del Baix Aragó. Cal afegir, això no obstant, que aquesta riquesa fou arrencada a la terra amb un esforç terrible. Un meu parent llunyà, Joanet Audí, que era pagès, però que va morir de fadrí regalat, i no havia treballat en sa puta vida, i que es passejava en un xarret tirat per una aigua blanca. Solia dir: 1000 gotes de suor fan una gota d'oli. Només cal veure, als jocs més inversemblants, a les carenes i a les faldes de les serralades més abruptes, el treball esmerçat per l'home del nostre país. Tirades i tirades d'insòlits marges de pedra, penosament ordenada i sàviament falcada, per tal de retenir un eixiu grapat de terra, un creix un arbre. La nostra gent, el segle passat, se n'anava a Montaspre i a d'altres indrets semblants, amb una bota de vi i un pa i un tros de cansalada, i s'hi passaven 15 dies, feinejant de sol a sol, construint marges i gemenant les oliveres. El temps no valia res i el treball no tenia recompensa. L'hort tenia 7 jornals de terra i anava de la carretera fins al riu. Hi havia un caminal estret amb 6 palmeres. Cada any venia un home d'Alacant que parlava un valencià preciós i s'enfilava a les palmeres i les podava i tallava els carrolls de dàtils. La casa era prou gran. Al pis de dalt hi vivíem nosaltres. A baix, la família del senyor Josep. La casa tenia 2 terrasses i estava voltada d'un emparrat que feia raïm moscatell i de queixal de llop. Una parra més petita i al costat de la sínia era de raïms de fartapobres. És una varietat roja, quasi negra, bastant sucosa, però amb moltes llavors i a la pell aspra. De la seva escassa qualitat, globalment considerada, el nom ja ho diu tot. També hi havia un jardinet amb una mimosa i una Maria Lluïsa de fulles aromàtiques. Només de tocar-la, els dits et quedaven impregnats d'un perfum delicat i intensíssim. Allí, ma mare hi tenia roses i angelets i clavellineres i nards i una gerra amb arracades de la reina. Davant la casa hi havia una bassa i una figuera molt gran. «Guarda't de la caiguda de la figuera», m'advertia el senyor Josep.
la caiguda de la figuera i a la mateixa figuera, maleïda des dels temps evangèlics, han tingut sempre pèssima fama. A la bassa hi nedaven els ànecs. A mi els ànecs em fascinaven i em passava hores eteres contemplant-los. A terra eren xompos i tan sols estaven pendents de menjar-se la molla de les carbasses d'Egipte. Una molla d'un groc rosat i sensual, que es cargaven amb el bec, amb una estranya fúria. Però dins l'aigua nedaven amb una agilitat sorprenent i furgaven entre el llapó i se submergien i agitaven les ales, en els quals una fina pel·lícula de greix posava iris lluminosos. Potser algú pensarà que estic descrivint un món fals idíl·lic i que em deixo endur per la finor d'aquell Virgili que canta els fruits de les amables branques i l'agricultor que remou la terra amb la corba pollegana. I que, fermentat el vi al celler, s'asseu amb els companys sobre l'herba de la prada i, amb els gots cenyits de flors, talment un paisatge amb figures de Claudi i de Lorena, tots plegats beuen i brinden en honor dels déus. Jo sé, i les arrugues del senyor Josep no em deixarien mentir, que la vida del camp és dura. Jo sé, a més, que aquells anys foren de desolació. La ciutat era un munt d'enderrocs i de ruïnes. Els 3 ponts sobre l'Ebre havien estat volats i tan sols en quedava una esquelètica carcassa de ferros retorts. Només algunes façanes, com decoracions fantasmagòriques d'un teatre wagnerià, restaven en peu. Patèticament buides les finestres, com uns genucleats i secs. Hi van tornar la tisi i els polls i l'escròfula, i les esglésies havien estat cremades, i els fils del telèfon penjaven com serpentines després d'un macabre carnaval. I a les parets, amb cicatrius de la metralla, encara es llegia «No passaran» i «Legión Cóndor» i «Flechas azules». I ma mare, sobtadament, es va fer vella. Però parlàvem del riu. De sempre, i no voldria repetir aquell joc de Noè i el rei David, he associat l'Ebre amb un to daurat i el paisatge de Tortosa amb un or vell, amb un or noblíssim, com de massana del Siri o de forment madur, o de sol de capvespre o d'oli, o de mel regalimants. La veritat és que no he vist mai el Yangtze, que vol dir riu d'Atzur, ni el Nil Blau, que desemboca al Nil. Però em costa de creure que un riu impetuós sigui blau i no d'aquesta color groguenca de llims i d'argila. El cert és que quan bufa el vent de dalt i sol bufar amb força, el paisatge de l'Ebre es renta la cara i el riu encara es veu més groc. Les muntanyes del port apareixen llavors d'un violeta retallat intens. I la terra de Garriga és d'un roig de sang de bou i les copes dels garrofers d'un verd lluent, gairebé mineral. Així pot contemplar-se les pintures de Ferran Arassa, tacades de colors primaris i de globs de llum, de creadora fúria. Quin gran i ignorat pintor, Ferran Arassa! Quant a la literatura sobre l'Ebre català, a més de l'incomparable Cristòfor Despuig, cal considerar l'avui oblidat Sebastià Juan Arbó, que novel·la les terres del Delta allí on el riu s'eixampla i és engolit per la mar. Bé, acabada aquesta secció amb el fil conductor de Tortosa, demanaria a tots els alumnes que han participat que vinguin aquí a fer-nos una foto i he pensat que també per a mantenir una mica també les distàncies, potser que en vez de pujar aquí a l'escenari, que us dirigiu aquí a la porta de aquí a la llotja de fondo i així ens tindrem una mica de distància i ens fem una foto de família a tots els alumnes, si us sembla bé. I a més Òmnium Cultural us donarà un obsequi. Aneu venint, sisplau. Mentre es preparen, després d'aquesta foto i aquests obsequis,
al vino Tena, que sempre és un plaer immens estar al seu costat. Ens interpretarà després algunes de les seves cançons i després vindrà la secció de micro obert. Per tant, qui vulgui llegir, que ens ho digui, i és obert, vull dir que podreu llegir el que vulgueu i no us equivocareu, perquè escolliu el fragment que escolliu, són tots boníssims, per tant no hi haurà problema. Ara, només la foto que tinc està bé. És que és la foto que fa la foto del grup. La Maria té 2 fills i un marit que gairebé no estima. S'ha deixat i s'ha envellit, no esperava això pas de la vida. I ara no sap què fer, no és feliç. Plorant s'ha resignat al seu destí. Al seu destí. En Martí no pot dormir, es lleva cada matinada. El psicòleg li ha dit que no es pot viure sense esperança. I conta que té por, que està molt trist. I diu que no vol viure si és així. No, si és així. La Patrícia s'ha desdit i el juliol finalment no es casa. Quin cacau que ha muntat al poble, només d'això se'n parla. Però ha conegut un noi i no té por, i sent que se l'estima de debò. Sí, no té por. En Bernat l'han detingut amb pastilles a la butxaca. Com li ha pogut passar, un noi senzill i de bona casa. I una veu li diu: tu cap a on vas? I ell mateix respon: no ho sé pas. Tu cap a on vas?
vas. La Patrícia s'ha d'estir i el juliol finalment no és casa. Gràcies. I comença el micro obert. Bé, el Vino ens tocarà alguna cançó més al final i ara començarem la secció de micro obert i començarem que amb la nostra alcaldessa Meritxell Roger, acompanyada de Cinta Puny, ens recitaran no sé el què, és la gràcia del micro obert. Si algú vol llegir alguna cosa i no té a mà, que m'ho demani. Gràcies, Jesús, bon dia a tots i totes i sobretot un agraïment i una felicitació a l'equip d'Òmnium, gràcies a la presidenta, a la Junta, també a la família de Dilluns d'Art al Forn i també una salutació als companys i companyes regidors que ens acompanyen, exalcalde i diputat i també als alumnes i professors dels diferents instituts del municipi que avui també estan recordant a Gerard Vergés i una especial salutació a la família. Jo els voldria felicitar i ens hem de felicitar tots per poder fer aquest acte, perquè recordem a Vergés, però especialment avui perquè també les noves generacions estan aquí i per tant agrair als professors dels instituts que també fan que avui coneguem encara més a Vergés i el recordem i sobretot que els joves el puguen llegir i el puguen aprendre. I una especial salutació, una abraçada a la família i també un record a Guillem, que és el primer any que no ens pot acompanyar. Cinta i jo us llegirem uns fragments de Ròmul perquè també volem seguir amb la línia que han fet els alumnes dels instituts, que és llegir aquells fragments que també ens recorden el nostre paisatge. No us contaré la coneguda història, ni us descriuré el paisatge on he viscut. Aquell riu ample, amb tarongers florits, i més amunt la terra roja i dura, d'oliveres i vinyes, al cel d'estiu, com la fulla esmolada d'una espasa, i a prop la mar que tant estimo. Aquí he viscut i això conec, mireu, funesta és l'aigua per al blat madur, funest el vendeval per a l'arbrada, funestos per a mi els déus enfurits, dolç, en canvi, és l'arbós per a l'ovella, dolça per als sembrats la lenta pluja, i dolça per a mi ta companyia. L'onada antiga no la sap ningú, però el mestral els cabells descabellava, cabells com serpents sobre les cines. Ferit estic de vidres estellats, vidres endins, però l'amor em crida. Ferit estic de moig i de silencis, de trossejada argila a esclades fustes, poderoses forestes desolades, l'or primitiu en una flor ferida, i aquells boscos que foren verdor pura són abatuts a bull, a tall i cas. De tot plenes en convé fer versos, tant com t'hauria amat, tant com t'hauria besat els ulls i lentament els llavis. Els meus ulls negres no com un llampec i els dolços llavis no com una espasa. I ara també Enric Roig, regidor de Cultura, se'ns afegirà també en aquesta secció. Escric a la taula del meu laboratori. Mitja vida he passat entre la sang, no pas entre batalles, que detesto. Que allò dels clarins èpics és l'excusa per esculpar les grans carnisseries. Parlo d'una altra sang, civilitzada,
tubs d'assaig ordenats i retolats, llosinat del blau de metilè, tenyint els eritròcits i leucòcits, sobrepolides làmines de vidre, flascons de plasma estèril, Nosferatu sentit davall del macre de la pell. Aquell batec tan dolç de la caròtida. Heu cregut mai en faules de vampirs? Pàndols. A la terra solcada de trinxeres, on la flor blava i dolça d'espígol, les abelles anaven convocant. Allí quedaven els soldats vençuts. Si em permeteu unes paraules, sumar-me, evidentment, a les paraules que ha fet l'alcaldessa, família d'Òmnium, família de Dilluns als Alforns, família Vergés, molt contents avui de poder tornar-nos a trobar presencialment en aquest acte en homenatge a Gerard Vergés, perquè enteníem que la capital de la cultura catalana havia de retre un homenatge a Vergés en el seu any. Hem dedicat el mes d'abril a Vergés i esperem que la cultura de Tortosa cada any també dedica el mes d'abril a partir d'aquests projectes que en diem llavor de la capital de la cultura al nostre gran poeta. I també en Dilluns als Alforns ara iniciarem tota una sèrie de recitals perquè, com diuen ells, la poesia s'ha de llegir, els escriptors s'han de llegir, on cada mes llegirem un autor, llegirem un gènere. Per tant, avui iniciem, podem dir d'una manera, diguéssim, no oficial, este seguit de concerts de lectura de la capital de la cultura catalana per posar en valor els nostres poetes i els nostres literats. Moltes gràcies. Ara convidem a Dolors Ro, presidenta d'Òmnium Cultural. Dolors. Bé, bon dia. Des d'aquí agrair al col·lectiu de Dilluns Art al Forn, que són els nostres companys de viatge en tota aquesta afany per fer que la cultura estigui present en aquests moments que són tan durs i que ens han donat aquest alleugeriment. Un record especial a la família Vergés, sentim molt la mort tant d'Imelda com de Guillem, amb dos molt vinculats amb la nostra entitat i per tant des d'aquí el nostre abast i el nostre condol. Aquí deixeu-me agrair la presència de tota aquesta joventut. Això és el que ens dona esperit i ganes de continuar. Tenint gent com la que han vingut abans i que han recitat i que han expressat, ens dona la sinceritat de dir, bé, tenim un futur i un futur clar perquè aquesta gent continuarà al darrere. Jo vull aprofitar i quan llegeixo Vergés hi ha un poema que em recorda, no Vergés només, sinó també el meu estimat Jordi Cuixart. I per tant vull que, tot i que trencaré el tema de Tortosa, crec que cal, en un acte com avui, llegir Dictadura Ibèrica. Llegir Dictadura Ibèrica perquè hem de recordar que vivim en aquest estat que ens talla les ales i que té gent empresonada de manera injusta, i crec que aquest poema ho recull clarament. Des d'aquí un abraç a tots els empresos, a totes les preses i a tots els exiliats i exiliades, perquè és de rebut que en un acte com aquest recordem aquest poema. Manel Ullet, demano disculpes perquè jo no el recitaré tan bé com tu, però espero poder fer-li aquest reconeixement. I diu així: qui per escrit o de paraula diu que ignora per què fou empresonat, manifestant està, en realitat, que hom pot ser empresonat sense motiu. I aquest parer, tan foll com directiu, ja és prou per ser privat de llibertat. Bo és tenir el pensament engarjolat, i aquell que pensa a la presó, captiu. Qui no vulgui presó, que no cavili. Qui no vulgui presó, que no grinyoli. Curulles les presons, curull l'exili. Aquest país serà una bassa d'oli. La funesta mania de pensar treia la son el doctor Salazar. Voldríem convidar en aquest moment a Guillem Vergés Alcón, net, naturalment, de Gerard. Guillem, vinga. Guillem ja fa molts anys que tenim la coneixença des de l'institut. Recordo una anècdota que era que estàvem en Sílvia Tejedor, que fa un moment estava aquí, fent un programa de la ràdio,
justament ja en un amorç de Sant Jordi. Emili estava recitant un poema de Vergés i justament se para un noi i comença a continuar la recitació. Jo no el coneixia. I clar, vam dir, escolta, tu com saps tan bé? Dius que és Montllà. Guillem, t'acompanya? Val, vinga. Jo llegiré Parlo d'un riu mític i remorós i diu: tot sovint penso que la meva infància té una dolça i secreta remor d'aigua. Parlo de la verdor d'un delta immens, parlo dels vols dels ibis, milers d'ibis com volves vives de la neu més blanca, i del flamenc rosat, de l'íntim rosa d'un pit de noia gairebé entrevist. I parlo del collverd bronzint per l'aire, com la pedra llançada per la fona, de l'àguila subtil com la serpent, la tenca platejada de les basses. Parlo del llarg silenci on es fonien l'aigua dolça del riu, la mar amarga. Parlo d'un riu entre canyars, domèstic. Parlo, Virgili amic, de l'horta ufana, dels tarongers florits i l'api tendre, de l'aixada i la falç, del gos a l'era. Lluny del cel clar va un vol daurat de garces. Parlo d'un riu antic, solcat encara pels vells llaguts, els últims llegendaris llaguts, tan afuats com una espasa i carregats de vi, de llana, d'ordi, i amb mariners cantant sobre la popa. Parlo d'un lent crepuscle que posava or tremolós a l'aigua amorosida, punts de llum a les ales dels insectes, solars reflectiments als ponts llunyans, dolça remor de l'aigua en el record. Bon dia, jo llegiré Cofre àrab. Amb dits sensibles, que podrien haver estat els d'un hàbil artesà, ressegueixo el marfil entre la fusta, les formes incrustades dels gossos i els falcons, l'alada simetria de les fulles, els ornaments de cofre. Oh Déu, quanta bellesa perduda per a sempre! De tot el meu Al-Àndalus queden tan sols un cofre i un grapat de monedes de plata prima, més aviat bastarda, i el record d'Abu Bakr, que era muftí i filòsof, i que ensenyà a Damasc i moria a Alexandria. Al cementeri d'Uala, davant la Porta Verda, reposen els seus ossos. Va deixar escrit un llibre, La llanterna dels prínceps. Abu Bakr, dit també al Tortosí, va amar moltíssim aquest mateix paisatge que jo estimo. El riu ampli i feliç, les fondes valls on creix el mangraner i l'aigua rotatòria de les sínies. L'aigua, l'aigua en el desert. Com canta l'aigua, oh Déu, com canta l'aigua als brolladors de marbre. No hi ha al món so com el de l'aigua. L'aigua canta millor que el rossinyol en la nit alta, millor que el vent entre el tul rosa dels tamarius florits, millor que els cròtals de les ballarines. Dic ballarines, dic. Ventres mòbils com astres, i dic nuques dolcíssimes, i dic pits com magnòlies, i dic cintures fràgils, i dic llavis com pètals, i dic galtes com préssecs, i dic malucs com àmfores, i dic peus com cristalls, i pubis com jardins, i cabells com onades. I també dic ulls negres, germans de l'aigua obscura, i també dic ulls clars, germans de l'aigua blava. Abu Bakr somreia. No us deixeu emportar per la lírica obscena de les fàcils metàfores. La gent estima el greix, però el cervell del cabritet és millor mos. En ell rauen l'instint i, si de cas, la pensa. La bellesa del món, oh Déu, és fugissera i vana. Vosaltres canteu llavis quan hi ha boques que puden igual que una rabosa. Vosaltres canteu ruix que són un niu de llémenes, i canteu pits que són bosses tan buides com les crots dels eunucs del Guineseu. Abu Bakr somreia. Doneu-me pa sense llevat. Una dona fidel, no massa jove. De quan en quan, un moltó tendre. Vi de poc grau. Lectures del profeta i el silenci del camp. Abu Bakr estava en el secret. Tan sols un cop s'enamorà, si hem de creure els seus versos. No fou de cap moret de dents blanquíssimes,
de cap andrògin bru, de cap adolescent dels que estimava aquell poeta cordobès dit Ibn Cuthman. El tortosí, Abu Bakr, el gran muftí, el puríssim, pensant en ella, poma madura, cor de mel, llimona dolça. Va observar el firmament i gosa escriure. Sense parar, recorro el cel amb els meus ulls per si de cas contemplo l'estrella que tu mires. Gràcies, Guillem. M'he oblidat de Carlos Berchés. La veritat no estava previst i he vist a Carlos. Anem a pas, possiblement, una de les persones que millor coneix l'obra de Gerard Berchés, un defensor de l'obra de Gerard Berchés quan encara era prou desconegut. Recordo una escena, un batxillerat, quan jo era alumne, entrava a la porta un home, ja imagineu que mereixia, brandant un llibre a la mà, diu, n'hi ha un abans i un després a la poesia de l'Estrada de l'Ebre, diria més, de Catalunya. Era quan Gerard Berchés va guanyar, va fer l'ombra a la gent que la llova. És Manel Oller, el nostre professor, defensor i coneixedor de l'obra de Gerard Berchés, acompanyat de Cinta Sabater, també una gran amiga de Gerard. Quan poguéssiu. Cinta, no vols pujar? Sí? Sí, jo crec que sí, podries pujar, Cinta. Sí. Vinga, Manel. Sí, no, que ja... Cinta i jo mos sabem L'ombra rogenca de la lloba i moltíssimes altres poesies de Gerard Berchés, moltíssimes altres, no tota l'obra completa. I en els nostres viatges llargs ens la recitem i ens dona una companyia, una alegria, un consol, un confort i una aproximació en un dels intel·lectuals més grans que ha donat este país. M'atreviria a dir que en tota la seva història, vull dir, és un dels catalans il·lustres, és un dels tortosins il·lustres, és un dels grans intel·lectuals. Jo avui volia incorporar en esta festa la veu de dos dones de la seva generació, de la manera que dos dones de la seva generació parlen de Gerard Berchés per a donar-los una pista. I jo, a lo llarg de la meva vida, m'he trobat en una gran quantitat de persones que han quedat molt gratament sorpreses al descobrir les traduccions de Gerard Berchés. Nicolau Dols, lo degà de la Universitat de les Illes Balears, vull dir, a la Universitat Catalana d'Estiu de Prada de Conflent, me va sorprendre molt que em parlava de Berchés traductor en una alegria, en una felicitat. I una vegada vaig llegir a la premsa un article d'Isabel Clara Simó parlant del Berchés traductor, que per si algú li havia passat per alt aquest article a la premsa, jo lo voldria participar en tots vostès. Isabel Clara Simó diu: Gerard Berchés, només les persones que hi han reflexionat molt poc creuen que traduir significa posar en la teua llengua allò que estava escrit en una altra, per a la qual cosa basta conèixer aquesta llengua. Imaginen, doncs, que traduir és un acte mecànic i que quan més sàpigues de la llengua de la qual tradueixes, millor serà la teua traducció. Els que ho hem intentat o els que ens hem entretingut estudiant o analitzant el noble art de la traducció, només proper a la traïció si hom s'ho mira amb mala fe, veiem que si això fos cert hi hauria legió de traductors, especialment de l'anglès, llengua que ara parla moltíssima gent. Una cosa certíssima és que primer cal entendre què hi diu en el text original, si no la resta seria impossible, però el traductor, i no el mer intèrpret, intervé no per dir en la teua llengua què hi diu, sinó com ho diu. I no sols això, sinó que cal dominar sobretot la llengua a la qual tradueixes per buscar un paral·lelisme entre el com aliè i el propi, que és la pedra filosofal de la traducció.
Pensava en aquestes coses des dels inicis de l'estiu fins ara, en què m'he llegit l'excel·lent traducció dels sonets de Shakespeare que ens ha fet Gerard Vergés. Una traducció tan extremadament modèlica que ha arribat a la fi, tot s'acaba dissortadament, amb un fervor creixent per Shakespeare, és clar, però sobretot amb una enorme admiració per aquest miracle lingüístic que ha assolit el poeta tortosí. El meu mètode de lectura de poesia, que si bé és morós, a mi em resulta molt satisfactori, consisteix a llegir un sol poema cada dia, com s'ha de fer en un museu, mirar un quadre i prou, si el quadre s'ho val, i en veu alta el llegeixo. A més, sense declamar, és a dir, com si fos prosa, i repeteixo l'operació tantes vegades com em vinga de gust, que en el cas d'aquests enlluernadors, bellíssims poemes amorosos, són moltes, fins a sadollar-me'n. Com ha pogut Vergés respectar la complicada i elegant mètrica anglesa, la rima sovint tan shakespeariana que sembla intraduïble, i un català vigorós i correctíssim? Per a mi és un autèntic misteri, i més en una època que, trencant la tradició, hi ha poquíssimes bones traduccions catalanes. Quin plaer més intens i com rescabala de tants ensurts propers i llunyans. I una altra veu, una altra de les grans poetes d'este país i d'esta ciutat, Zoraida Burgos, una de les grans veus de la poesia catalana contemporània. Havent llegit L'ombra rogenca de la lloba, li dedica aquest poema. És molt breu, acabo de seguida, no patiu. Unes paraules a l'amic Gerard Vergés, Zoraida Burgos. No sóc romana, però sí, tinc 1000 anys. M'alegra Mozart i Mahler m'impacienta, i com a tu em commou el silenci dels astres. Separats els espais tan sols per un barranc, en són comuns els primers paisatges. La infància ha estat, jo diria, feliç, amb els olors del llot i de les canyes a la vora del riu, mandrós i ample. Allargassats abrils de tarongers florits i estius d'antics aljubs d'aigua i de molsa, de blanc de calç i préssecs vellutats, amb un regust fruital ens omplen la memòria. Per què negar-ho? L'ombra em resta respit, un llibre obert i estimat, de capçalera. Cada vers defineix un retrat del poeta, l'amic, sensible, irònic, erudit, nou, tendre, i ens diuen tardorals. M'admira el repte cert del diàleg amb Shakespeare, intrigant sempre, difícil, i tantes coses més. És a l'ombra rogenca per on et retrobo, essencial, home i poeta, evocador, forjador de bellesa, Zoraida Burgos. Bon dia. Voldria recitar una poesia de Gerard Vergés que no està al llibre. És sobre el riu Tortosa. És Despuig, col·loqui 6è, perquè sí a la mar. Baixava el riu feliç, tan cabalós, que semblava talment la mar mateixa, poblat de peixos, d'aus i de forestes, àlbers, tamarius i lligabosc, i ullals fresquíssims d'aigua, i sempre l'aigua i els 1000 colors de l'aigua i del corrent, aigua hivernal xopa de grisa boira, aigua groga de llims i de soldó, aigua rogenca de rogencs crepuscles, aigua verda a la vora dels canyars. I és per això que us pregunto, i més coses?
per la codícia voraç d'uns pocs i d'uns segons de la indolent incúria, per sempre més perdrem tanta bellesa? Bé, crec que algú més volia llegir. Lluís Martín Santos també té alguna cosa preparat. Algú més voldrà llegir? Tomàs, al final sí, no et pots resistir. Llegiré un fragment de L'ombra rogenca de la lloba. Cansat i estic i em pesen les parpelles i sobretot em pesen els pecats. Posat a dir les vèrtebres em pesen, posat a dir l'espant de les gavines, les barques que naufraguen als estrets, la pluja d'or del pol·len sobre l'aigua, l'ivori treballat per mans antigues, les cites erudites dels llatins, les honroses esqueles dels difunts, els mites que vam creure, les mentides, la blana i confortable neu dels pòsters, els flincants i les tralles i els fuets, la mineral duresa de l'oblit. L'oblit que aferma portes i finestres, sobrebuides estances, cambres closes. Tot és silenci, claustres sense creus, drassanes sense naus. No restarà de tots nosaltres ni un remot perfum. I encara així, jo, Ròmul, fill de Mart, deixo escrits aquests versos, certament no amb massa fe ni amb massa confiança. Heu de saber, però, que aquestes coses de primer van ser escrites al meu cor. Bé, Tomàs Camacho, el nostre home a Alcanar. Pensava llegir Nit d'estiu, però he canviat i llegiré Memory and Desire. Voler fixar l'amor en un poema com es fixa un insecte amb una agulla és cosa detestable. Prefereixo prendre't per la cintura i caminar junts per platges solitàries i estimar-te, tu exacta, tu bellíssima. Evoco, amor, les hores, els minuts, les besades de menta, les mans juntes, l'aventurosa lluna dels amants, l'harmonia adorable del teu cos, la tendra boca, els ulls on s'encenien petits ocells de llum, petites flames. Dies recordo, però espero dies. Bé, no sé si algú més vol llegir alguna cosa. Jo no volia llegir perquè trobo que hem llegit prou, però és que si tinc el vino aquí és que no me n'aniria a casa feliç del tot. I permeteu-me que em regali llegir acompanyat del vino, que és de les coses més boniques que faig al món. I en faig moltes, En una galàxia perduda, en un petit planeta. Any 30.000 de l'era de Saturn. Aquesta tarda, el mestre ens explicava coses que fan pensar. Diu que fa segles, arreu del món parlaven en anglès. Una d'aquelles llengües primitives que recentment han desxifrat els savis. I diu que l'home coneixia l'àtom. I si bé no hi ha proves, se suposa que enviaven satèl·lits a l'espai. Diu també el mestre, em penso que es fa vell, que el cel era tot blau
que les femelles tenien la pell blanca, que menjaven peix de la mar i fruita de la terra. Inversemblant planeta. Però els fòssils parlen de gossos, de cavalls, d'ocells, i sembla que els ocells, a més, cantaven. I diu, un dia, a les vacances, que ens durà a veure els arbres, uns arbres que fan flor, que en queden pocs, que es diuen llimoneres, i que la flor és petita i perfumada. I això, la veritat, ja no m'ho crec. I ara acabarem en música amb el Vino, que ens cantarà una de les seves cançons, i amb això acabarem aquest acte, i moltíssimes gràcies pels vostres somriures, que els veig. Bueno, cantaré una cançó que la coneixeu tots, perquè m'agradaria desitjar-vos a tots molta sort. Hi ha una cançó que diu que tinguem sort. Sempre va bé. Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tingues sort i que trobis el que t'ha mancat a mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg, i així robant temps al temps d'un rellotge aturat, que tingueu sort i que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així pren tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Si vens amb mi, no em demanis un camí planer, ni estels d'argent, ni un demà ple de promeses sol. Un poc de sort i que la vida ens doni un camí ben llest. I així pren tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Gràcies. Com fora de protocol, com deia Lola Flores, si me queréis irse. Com fora de protocol, com deia Lola Flores, si me queréis irse. Bueno, moltes gràcies, i l'any que ve, no sé quin dia, si serà el 23 o el 24 o el 25 o el 22, però aquí estarem una altra vegada amb Gerard Vergés.